Dissabte mes ens trobem a la llibreria Geli per parlar de llibres. I parlem de llibres amb els autors que ens són més propers, els autors de les comarques de Girona. Qui ens acompanya avui n'és un dels seus màxims exponents. Com podeu veure, tenim entre nosaltres en Josep Maria Fonalleres, el qual aprofitem per donar-li la benvinguda i agrair-li la seva predisposició des del primer moment que se li va proposar doncs, de venir a fer-nos una estona de companyia. Per tant, moltes gràcies per ser aquí. Bé, els qui ja aneu venint cada dissabte o ens heu fet costat des d'un primer moment, ja sabeu que aquests diàlegs pretenen ser uns diàlegs completament oberts, en què l'únic límit, si és que n'hi ha cap de límit, l'hauria de posar per descomptar l'autor, això en cas de que ningú hi posa. Pretenem, doncs, que d'una manera el més informal possible tingueu l'ocasió de parlar amb qui ens acompanyi, de la seva metodologia, les seves fonts d'inspiració, per fer-ho curt i parlant en plata d'ell i la seva circumstància, que en aquest cas és la seva obra. No parlar d'això perquè tant pots parlar del procés que fa servir per escriure com de l'evolució que has tingut, com dels diferents gèneres que has conreat. I d'alguna manera també el que després pot ser més interessant també és que vosaltres, si tinc alguna pregunta, que podeu fer-ho, no? Perquè en aquest sentit, quan tu escrius, quan algú escriu, diguem-ne que les coses que acaba dient, les coses que acaba sent importants, són les que surten publicades. Després, de vegades, molts dels llibres passa, i sempre és el que hauria de passar, que és el lector el que acaba de completar això que en diguem l'operació de lectura. És a dir, un llibre no acaba de tenir una certa quantitat, no acaba de ser un producte acabat del tot fins que no hi ha algú que ho acaba llegint. D'aquesta lectura, per A o per B, és molt diferent, perquè cadascú hi aplica la seva pròpia experiència en funció de quins són els seus criteris, les seves sensibilitats, la seva manera de veure el món. I tot i que el llibre sempre és el mateix, hi ha multituds de llibres en funció de quines són les lectures de cadascú. El Ferdinand Holder, molt reconegut a Suïssa amb una mena de pintura simbolista, una mica com les pintures d'Encert a la Catedral de Mallorca i Vic i tot això, aquesta gran expressió moralista de morals del segle XIX. Però té una part que té en Holler, que és la que a mi em va interessar molt, que era que durant la malaltia de la seva companya, que va durar un càncer que va durar 6 o 7 mesos, ell es va dedicar a anar-la a visitar cada dia perquè ja estava relacionat amb una altra persona i era un ex, diguéssim. La va anar a visitar cada dia i cada dia feia uns esbossos de la seva imatge. No? I em va fer cap a 200, entre dibuixos, pintures, aquarel·les, esbossos. I això, quan veus l'evolució de la persona, veus l'evolució de la malaltia, acaba dibuixant unes imatges del llac Léman de Suïssa i les muntanyes nevades al fons dels Alps, similars al cos de la persona estirada al llit. La relació entre paisatge i cos estan molt relacionades. Bueno, tot això em va interessar molt. Aquí vaig passar després a veure com al llarg de la història de la pintura els pintors, els escultors, havien tractat el cos d'una persona morta. Tot això, treballant i anaves acumulant allò, però em faltava alguna història que li donés una certa unitat, que jo m'hi trobés còmode, perquè la primera intenció meva era no explicar aquesta història d'aquest pintor, sinó fer una història similar en aquest sentit, però actualitzada. Vaig trobar el desllorigador una miqueta, que això a vegades et passa sense tampoc preveure-ho gaire, lligant altres històries que fossin paral·leles. Aquesta que us dic, estava incardinada allà dintre, estava posada allà dintre com una mena de pinyol, però tota la resta eren històries circulars que parlaven per primera vegada en la meva trajectòria
m'havia atrevit, i sempre m'havia costat molt això, a parlar de llocs concrets, de llocs determinats, de Girona, de Barcelona, de Roma. És a dir, m'acostava molt fer un tipus de narrativa en el qual identifiquessis els llocs, que diguessis on t'estàs passant. Per exemple, la millor guerra del món és una història que està molt basada, molt influenciada per la guerra de Bòsnia, però jo no m'hi veia descrivint uns paisatges de Bòsnia i parlant de Sarajevo si no hi estan mai. I tot vagament s'hi assembla i ho rememora, però com que està basada o vol ser similar al viatge de l'Eneida, d'Enees quan fuig de Troia i se'n va cap a la península itàlica, cada un dels episodis que van passant s'assemblen a l'Eneida, totes les referències que surten són referències molt genèriques, referències de la muntanya, de la gran muntanya, el saló dels passos perduts, coses que no es refereixen a una ciutat, a un carrer. I amb el Climent vaig pensar que això era necessari, sobretot per una cosa que també surt al llibre i que em penso que per mi va ser important veure-ho així. Cada escriptor va trobant amb la mesura que va escrivint no només el seu estil, sinó la seva manera de veure, d'afrontar la història que està explicant. 20 anys, que eren estudiants de la universitat, un era de Lleida i un altre era de Mallorca. La qual cosa ni per edat, ni per providència geogràfica, hi tenien res a veure. Jo vaig pensar, aquestes lectores han accedit al llibre com si fos un llibre de ficció. No tenen cap connotació clara de dir això passa a la Rambla de Girona, o passa a Banyoles, o passa a Barcelona, sinó que per elles aquella història que explicaves és una història similar a la ficció. I això t'acaba com ensenyant, per dir-ho així, que qualsevol tipus d'història que expliquis, finalment, encara que hi hagi moltes anècdotes personals, encara que hi hagi una narrativitat, encara que hi hagi una història que expliquis així, hi ha un fonament clar que és el llenguatge. El llenguatge, la posició que té l'escriptor davant d'allò que està escrivint, és finalment el tret fonamental d'allò que expliques. La voluntat de dir tot això que explico, en el cas de la sala d'estar, em sembla que la pretensió que tenia era aquesta. No és, a vegades ho comparava salvant totes les distàncies oceàniques que hi ha entre jo i en Carné, per descomptat. Però hi ha un... un bon lector de Carné de fa molts anys i em penso que és el millor poeta que hi ha hagut mai a Catalunya, segurament un dels millors poetes del món. Té una manera d'escriure, una posició de l'escriptor davant de l'escriptura. Em sembla que és molt interessant perquè allò que descriu en aparença amb una certa bondat, amb una certa bonhomia, amb una certa tranquil·litat de l'ambient, per sota hi ha sempre una reflexió moral. Sempre una reflexió moral, vull dir, en el sentit que afecta directament a les vides de les persones. No descriu només un paisatge per descriure'l, sinó que sap que descrivint allò en realitat t'està parlant. No? S'hi dedicava tant a fer tanta literatura, per dir-ho així, era la columna del diari, com un llibre que... I això són les coses que em va fer pensar més. Jo no hi estic d'acord. Perquè la columna del diari, una cosa és el resultat final, després és una altra que ha d'opinar a veure com queda. Però quan t'enfrontes a la creació d'un llibre, tant és aquest com aquest, com són reculls d'articles, com una novel·la, jo penso que la predisposició que tu tens de posteritat, de més presència que tindrà aquest producte així, es fa que allò que estàs fent li donis un tractament una mica diferent. El diari, jo, per exemple, que em faig alumnes cada dia. Cada dia. Necessàriament, i això em penso que és saludable, tens una mica la sensació de fragilitat. De dir,
Això que avui faig, demà... Deixa'm fer un petit parèntesi. Sí, en aquest cas, tu, perquè em fas una ara cada dia, però, per exemple, bueno, si ja, la gent que em coneix està cansada de sentir-me dir el mateix. L'Eva Vázquez, que per mi és una escriptorassa, tot i no tenir cap llibre publicat, em publica una cada setmana, és una mica més d'una columna, no? Però clar, allò sí que és amb una voluntat literària, per mi, màxima. Sí, completament d'acord. Completament d'acord, i dependrà molt també de com és cadascú a l'hora d'afrontar-se. Hi havia un èxito molt famós que l'ha explicat moltes vegades, l'Espinàs, quan en Fauli li demana per publicar l'Avui, el primer 76, quan surt l'Avui, li proposa fer una columna cada mes o cada 15 dies. I ell diu, no, com a molt, cada dia. Sí, sí. És una manera divertida de dir, si tu fas una columna diària, no, és a dir, jo que anava en compte... No t'hi has de repensar tant a triar el tema, perquè... A dir, no tens cap veleïtat de transcendència. Mm-hmm. En canvi, si jo parlo per mi, l'Eva, potser s'ho planteja d'una altra manera, si tu, per exemple, fas una columna cada mes, primer que coneixem-me, la faria igualment el dia abans, no estaria un mes treballant aquesta columna, i segona, que quan tu fas una columna cada mes o cada 15 dies amb un espai de temps molt, molt allargat, sempre, jo penso, sempre tens la voluntat de dir, aquesta sí que serà la columna o l'article bo. I si a vegades tens massa aquesta voluntat d'això de transcendir, de ser important, de dir coses importants, pots caure amb la més absoluta pedanteria i amb la més absoluta buidor. En canvi, si en fas una cada dia, no tens mai aquesta cosa de dir, ostres, avui sí que m'ha sortit bé aquesta cosa. Perquè l'endemà ja no existeix. L'endemà en fas una altra que és molt dolenta. Uh-huh. O a vegades tu no penses que n'has fet una. Jo a vegades he fet columnes després d'haver llegit de determinat tema 50 pàgines i em surt una columna de mitja pàgina. I aquella que penses tu que l'has treballat molt perquè tens molta documentació i no sé què, la recepció que després tens d'allò és mínima, perquè poder s'ha notat massa l'entramat.